principi la idea és promocionar bàsicament les festes locals, val? Sobretot el dia 15 d'agost, que és el dia gran a Bétera, però també donar a conèixer a Bétera bé, tot el tema turístic, tots els jaciments arqueològics que tenim, la Vila Romana, la Torre Bofilla, tot, el castell, el poble en si, i bé, precisament esta vesprada, a les 5:30, s'anem a centrar bàsicament en el que és la presentació del documental que fa al voltant d'un mes varen presentar oficialment a Bétera. Jo sóc Alfàbega.